Rosa Louise Macaulay va ser una activista i una de les figures més importants del moviment pels drets civils als Estats Units. Avui toca explicar la seva història, la història d'una dona que mai es va rendir i va plantar cara a tot aquell que la volia trepitjar. Tothom la coneix pel seu nom un cop casada, Rosa Parks. Aquesta és la seva història. La Rosa era una nena petita que vivia a Alabama, al sud-est dels Estats Units. Va néixer l'any 1913. Ja des de petita era una persona que li agradava molt ajudar a la gent que l'envoltava. Es passava el dia fent coses per les altres persones, des de que s'aixecava fins que se n'anava a dormir. El seu pare era fuster i la seva mare, mestra. Els seus avantpassats, però, havien arribat a Amèrica per collir cotó. Venien de l'Àfrica i eren esclaus, els que havien portat a Amèrica a la força perquè treballessin per les persones blanques. En aquells temps, els avantpassats de la Rosa vivien com si fossin en una presó. Per sort, quan la Rosa era petita, els esclaus ja no existien. Però tampoc hi havia igualtat entre totes les persones que vivien als Estats Units. Les persones blanques i les persones negres vivien separades, no es podien barrejar, i la Rosa, evidentment, no entenia el perquè de tot plegat. La Rosa sabia perfectament que ella era tan normal com qualsevol altra nena o nena que tingués la pell més clara o més fosca que ella. I somiava que un dia hi hauria respecte entre tota classe de gent i que la convivència seria més fàcil del que ho era durant la seva infància. Però quan es va fer gran, es va adonar que les coses no havien pas canviat gaire. Les persones blanques i les negres encara no podien fer les mateixes coses. Hi havia espais reservats i separats perquè els blancs i els negres no haguessin de creuar-se. No hi havia igualtat. Un temps més tard, quan la Rosa ja havia acabat d'estudiar, va conèixer en Raymond Parks, amb qui es va casar. Els dos joves pensaven igual i volien lluitar junts per la igualtat de les persones blanques i les negres. Els dos van treballar i es van organitzar amb més gent per reivindicar els seus drets. La gent negra, perquè us en feu una idea, tenia prohibit entrar en certs espais o fer ús de certs serveis públics com les piscines, les escoles, els restaurants... O bé, podien entrar però en un espai on no es barregessin amb la gent blanca. El dia 1 de desembre de l'any 1955, la Rosa va fer una cosa que, per petita que sembli, va provocar un gran ressò en la comunitat americana. En aquell moment tenia 42 anys i tornava de la feina, on feia de modista. Per tornar cap a casa, com cada dia, agafava l'autobús públic. Els autobusos americans tenien certes normes. Els seients de davant estaven reservats per les persones de pell blanca. A la resta de seients hi podien seure les persones negres, amb la condició que si entrava alguna persona blanca que no tenia lloc, li haurien de cedir, de manera que mai hi hagués una persona blanca que hagués d'anar dreta a l'autobús. Aquell dia, la Rosa va pujar a l'autobús per tornar a casa seva i es va seure en un dels seients que encara quedaven buits. Unes parades més endavant, però, van pujar diverses persones, de pell blanca. Al mateix moment que el conductor obria la porta de l'autobús, ordenava a totes les persones de pell negra que s'aixequessin per cedir al seu lloc. Les persones de pell negra que hi havia sentades es van aixecar per a complir les normes del transport públic del país. Totes menys la Rosa. La Rosa va decidir quedar-se al seu lloc, perquè creia que era injust que s'hagués d'aixecar. Al cap i a la fi, ella tornava de la feina i estava cansada, com totes les altres persones que pujaven a l'autobús. Un dels nous passatgers, de pell blanca, va dirigir-se cap a ella per exigir-li que li cedís aquell seient. La Rosa s'hi va negar. Tot l'autobús es va quedar palplantat i la Rosa va tornar a repetir: "No!" El conductor de l'autobús, en veure aquell desafiament de la Rosa, va decidir arramblar-lo i parar-lo. Es va aixecar i es va dirigir cap a ella per dir-li: "Aixeca't del seient i deixa-li el lloc a aquest senyor, o és que ets sorda, a més de negra?" La Rosa va tornar a dir:
No, no m'aixecaré. En veure-ho i no saber com reaccionar, el conductor de l'autobús es va enrabiar molt i va decidir trucar a la policia. Quan la policia va arribar, van escoltar la versió del conductor de l'autobús i la Rosa va ser detinguda i obligada a pagar una multa. Tot per no cedir el seu seient a l'autobús. La Rosa es va passar tota la nit tancada en un calabós i quan va sortir va decidir que això no quedaria així. Era injust que l'haguessin posat a la presó i li haguessin fet pagar aquella multa. Molts companys i companyes de la Rosa, ella mateixa i el seu marit Raymond, no volien quedar-se quiets davant de totes aquestes coses que consideraven injustes. De manera que es van organitzar per fer-hi front. I com ho van fer, us preguntareu? Doncs van decidir organitzar una vaga. Una vaga que consistia en no agafar l'autobús com a manera de protestar. D'això se'n diu boicot. Li van fer boicot al transport públic. La protesta va agafar molta força i molta, molta gent de pell negra s'hi va sumar. Va durar fins a 382 dies. 382 dies en els quals els autobusos no anaven plens perquè hi havia molta gent que no els agafava. Això va provocar unes pèrdues tan grans que el govern dels Estats Units es va veure obligat a canviar la llei. La nova llei ja no obligava a reservar ni cedir llocs a les persones de pell blanca. Així, la Rosa i tota aquesta gent que s'havia sumat al boicot van aconseguir posar fi a la segregació del transport públic. Sense adonar-se'n, la Rosa es trobava al capdavant d'un moviment molt gran de gent disposada a lluitar pels drets de les persones negres i la igualtat entre tots els ciutadans del país. Encara hi havia molta feina per fer, i encara n'hi ha. Però la Rosa mai va deixar de lluitar pel que creia que era millor per tothom. Sempre, quan li preguntaven, deia: «Mai s'ha de tenir por de fer allò que consideres correcte».